Relacionar-se amb l'Ajuntament de Viladecans ara és més senzill amb la seu electrònica, que permet a ciutadans, empreses o entitats accedir a la informació de més de 200 tràmits a través d'internet. Només cal entrar al web municipal i fer clic al bàner de la seu electrònica. Un cop dins, tindrem el menú on trobarem l'apartat Catàleg de tràmits. Obrim el tràmit que ens interessi i trobarem tota la informació sobre el mateix. Si es tracta d'un tràmit que es pugui fer online, necessitarem un certificat digital que es pot obtenir a l'oficina de Viladecans Informació. Un cop dins, trobarem una sèrie de camps en groc que caldrà complimentar. També trobarem un llistat amb els documents que hem d'adjuntar al nostre tràmit. Haurem de cercar els documents sol·licitats al disc dur del nostre ordinador i annexar-los. Si el sistema detecta que hem deixat alguna dada sense complimentar, no ens deixarà continuar. Un cop fet el procés, haurem de signar el document de forma telemàtica i obtindrem un justificant de registre d'entrada del tràmit realitzat.